Molt poc, molt poc. Aquesta juntura d'aquí, aquesta entremig, correspon, sabeu que aquí, aquí aquesta juntura, ben treballat. Sí, correspondria, sabeu que de vegades es posa aquest toló aquí a la paleta que diem, aquest toló com una punxada que no te la treus de sobre, doncs podem treballar per aquí i treballant tot això com si fos la paleta. Es podria fer també aquí a la mà? Es podria fer també a la mà. La mà no té tanta eficàcia, però també. Però també, seria aquí. I quan hi ha aquesta punxada, sí que pot ser una contractura, però també pot ser un pinçament a l'esquena. I per tant haurem de treballar la part alta de la columna, que fa mal de tant en tant. Que doni positiva. Sí, perquè aquí trobem... Val. Aleshores, quan hi ha un problema de tendinitis o d'ursitis, com en el teu cas, l'hem de buscar. Normalment, amb el dit hi tenim més sensibilitat. Jo ara em permeto de fer-ho així perquè hi estic més acostumat. Busquem. I allà on ho trobem, ho treballem. Fa mal, no, que no hi ha problema. Val. Ho treballem ben treballat. Quan hi ha una tendinitis, sigui a l'espatlla, sigui al colze, sigui a la mà, hem de fer tota la cadena. Per tant, hem de començar per les cervicals i anar baixant, perquè no sabem on pot ser el problema. Pot ser que sigui un pinçament, però pot ser que també sigui una contractura qualsevol. I aquí, de vegades, se n'hi fan moltes. I llavors la irradiació o va cap amunt o va cap avall, però... I aquí igualment, el colze hem d'anar buscant a veure on trobem els problemes. És molt important aprendre a llegir amb les mans, perquè si només sabem on són els punts, és com aquell que toca el piano, sap on és el do, re, mi, fa, sol, la, si, do, però és incapaç de tocar una peça de Mozart, per exemple, no? I nosaltres volem tocar una peça de Mozart, com a mínim. Això pel que fa aquesta part. A veure, si teniu problemes o teniu coses a preguntar, feu-ho. Que llavors ara, amb l'exemple, és més fàcil de... Hi ha un aspecte que normalment no toquem, que és l'externo. A vegades hi ha gent que el tenen enfonsat. Allò que abans en deien està espatllat. Tallat de pit, sí, tallat de pit. Doncs aleshores això ho trobarem aquí davant. Ben bé sobre... Això ho trobaríem aquí davant. No, bueno, és que ella no té aquest problema. No penseu en el mal. El mal em fa quan hi ha problema o quan treballem malament. Però l'objectiu no és fer mal. Hi ha gent que comencen a apretar perquè pensen que si fa mal trobaran alguna cosa. No, hem d'aprendre a llegir. I això vol dir milers de peus. No us vull desanimar, però vol dir milers de peus.
i peus diferents, perquè cada peu té la seva morfologia. Això ja ho hem explicat, Val. Després, aquí va el dit. Això va molt bé també per relaxar tota aquesta... Fem com si fos un tap, així, Activem una tracció moderada i fem una mica de rotació molt petita en un sentit i en un altre. Això que seria per Deixem anar. sistema esquelètic, així? Sí, clar. Muscular I muscular, sí. Deixem anar i tornem. I relaxem. Això em sembla que els massatgistes en diuen bombejos, Quan, per exemple, fan un estirament, deixen anar, un estirament, deixen anar. Doncs això igual en el dit i en els dits petits, que els podem... Tots podem fer el mateix. I ara ho faig sense la tovallola, perquè com que no hi ha crema no rellisca. Però si hi ha crema, va bé fer-ho amb la tovallola. Pel que fa a les costelles, també ho fem així, ben lateral. Però, per exemple, si hi ha una costella trencada, l'haurem de buscar. Aquí. Val. Doncs aquí... comencen a comptar les costelles? Primera, segona, tercera? No, les costelles aquí no vindrien així com en el cos, És aquesta zona... És a dir, tinc una fractura de la dotzena. Sí, ho has de buscar. Normalment, per simetria, trobarem cap aquí. Oi? Vale. Per simetria. Però ho hem de buscar. I llavors ho treballarem concretament allà on hi ha el problema. El diafragma és molt important fer-lo o així, però fer ben bé tota la superfície que representa on està agafat el diafragma. I després tota la part abdominal, la musculatura abdominal, que això naturalment ho farem servir per quan hi ha una hèrnia, per exemple, per relaxar el mateix que dèiem abans, quan hi ha un pensament a l'esquena, això estem, com ho diem, això sí, contracturats tots. Doncs això ens ajudarà també a relaxar aquesta part d'aquí que té una repercussió directa amb el pensament de l'esquena. Això també té altres aplicacions, ja en parlarem quan fem els tractaments especials, per exemple, per la fecunditat, quan hi ha problemes de fecundació o així. No, tant si és per l'home com si és per la dona, treballarem també aquesta part d'aquí. El menisc intern. Menisc intern, fixeu-vos, normalment tenim tendència a buscar-lo a l'acabament d'aquí. I si tenim un problema de còccix, clar, farà mal. No, ho hem de buscar una mica més aquí. I l'hem de trobar també. Quan hi ha un problema, petit o molt, o gran, i de vegades sense haver-hi problema, també es troba. Veus? Com en aquest cas. Noto la boleta però no em fa... Exacte. Doncs l'hem de trobar. Fixeu-vos, hem d'aprendre a llegir
amb les mans, per ser eficaços, perquè si no la gent dirà, oi, que relaxat que he sortit, però per aquell mal d'esquena, per aquell mal de genoll que venien. No. El peu. Bueno, tot el... El peu és un punt petit que situaríem aquí. Cama i genoll. Primer faig la part de sota, i després la part de costat i vaig pujant. Aquí trobem una mica, aquí normalment és on normalment es troba sempre alguna cosa. Després el fèmur, recte, cap al maleol. I després la cadera, que no... Si no hi ha problema no trobem res, clar. Però aquesta part és important. Per què? Perquè aquí és, ja ho hem explicat abans, és l'acetàbul, que és la part de l'os pèlvic que recull el cap de fèmur, i aquí, i fent una mica també de baix, podem treballar molt bé tots aquests problemes. Per exemple, hi ha gent gran que diuen és que quan camino em fa un dolor, una punxada aquí. Bueno, això vol dir que tenen la cadera malament. Si són grans ja no els hi curareu, però el dolor els hi podreu treure o els hi podreu alleujar. I per unes agulletes d'anar a caminar pot millorar també. Però hem de saber que les agulletes és l'àcid làctic, per tant fins que no s'elimina. Llavors això va bé prendre una mica de fructosa, una mica de menjar fruita. Tots els problemes de dubtors també, treballant-ho aquí es poden ja quasi bé immediatament s'elimina, si no és una cosa molt seriosa. Tot això a la zona de la cadera. Sí, i que podem complementar. Veieu, si aquí hem acabat la part de la cadera, doncs aquí sobre això ja ho ensenyarem, però aquí com que hi ha els limfàtics de les sí, de l'angonal, em surt la paraula, de l'angonal, doncs també ajudem a solucionar els problemes de la cadera. Aquí també hi ha... Això ja ho explicarem, per això. Una cosa per acabar. Una contractura, per exemple, al trapeci. Una contractura al trapeci, per exemple. Només és trapeci o fer alguna cosa més, et sembla? Hem dit buscar-lo en el trapeci, sí, però pensem que el trapeci també és aquí. Sí. És a dir, el trapeci es fa com una creu. Sí, que surt d'aquí. Sí, exacte. Llavors hi ha la part de l'espatlla i baixa un tros per l'esquena. Com a de rombo. Exacte. Vale, seria per aquí. Sí. Molt bé.